estos senadors i senadores. Es tracta, tots ells, de cares ben conegudes de la política valenciana. De fet, de matí a les 10, ben matinera, ha sigut el primer que hem vist i que hem captat les nostres càmeres. Es tracta de Carles Mulet, de Compromís, que repetís com a senador territorial. Esta formació, la formació valenciana, compta amb un senador territorial, al igual que el Partit Popular i també Ciutadans. Pel Partit Popular, altra cara coneguda, Alberto Fabra, qui fora president de la Generalitat Valenciana entre 2011 i 2015, serà enguany designat senador territorial per la Comunitat Valenciana, i per la part de Ciutadans, Emilio Argüeso, el que és secretari d'organització de la plataforma així a nivell autonòmic, serà designat també senador territorial. Per la part del PSPB compten amb dos senadors territorials. Josefina Bueno s'estrena en este càrrec. Ella és doctora de Filologia i també professora de la Universitat d'Alacant, i l'anterior legislatura va ostentar el càrrec de directora d'universitats dependents de la Conselleria d'Educació. El que ja és cara ben coneguda, parlem de Joan Lerma, que serà de nou senador territorial de la Comunitat Valenciana, un càrrec que porta ostentant des de l'any 95. Recordem que ell va ser president de la Generalitat Valenciana entre el 82 i l'any 95. Doncs bé, ell l'any passat, l'anterior legislatura, va ser vicepresident de la Cambra Alta i enguany serà de nou designat senador territorial. Recordem que va haver certa polèmica perquè des del PSPB volien que fora designat com a president de la Cambra Alta. Doncs bé, tots ells, estos 5, seran senadors territorials de la Comunitat Valenciana, seran designats d'ací només uns segons en este ple extraordinari que té com a únic punt de l'ordre del dia esta designació dels 5 senadors territorials de la Comunitat Valenciana. Ens connectem en directe amb les Corts Valencianes. Ampa Caballero, no hi ha hagut sorpreses. Quina és l'última hora? No hi ha hagut sorpreses. Un per un, els diferents diputats han depositat el seu vot i han sigut proclamats aquests 5 regidors, 5 senadors territorials per la Comunitat Valenciana que formaran part del Senat. Com bé has dit, una votació que es va retardar degut a les eleccions autonòmiques que es van celebrar aquí. I és que avui el que s'ha celebrat era un ple extraordinari amb només la designació dels senadors territorials com a únic punt del dia. L'activitat parlamentària es reprendrà definitivament i es començarà la política autonòmica a partir de setembre. I este ha sigut, de fet, un punt molt criticat. De fet, tant Isabel Bonich, del Partit Popular, com també Toni Cantó, de Ciutadans, han criticat que és vergonyós per al seu punt de vista que se'n vagin de vacances el govern, segons ha dit Isabel Bonich, dels sillons, perquè ara descansaran i fins a setembre no tractaran els problemes que afecten als valencians. Però no ha sigut l'únic punt controvertit en este ple, que no ha tractat totes aquestes qüestions. I este és el més controvertit, el que diem, una proposta de declaració institucional en recolzament, en suport de les persones LGTBI. Una declaració institucional que han signat tots els partits, a excepció de Vox. Ahí tenim totes les signatures i falta la del partit que representa a nivell nacional, Santiago Abascal. Doncs bé, ells s'han oposat a signar esta declaració institucional, ja que consideren que els drets de les persones LGTBI estan ja ben coberts en la Constitució espanyola i no s'han de fer declaracions institucionals en aquest sentit en cap autonomia ni a nivell nacional. De fet, també han criticat que es destinen qüestions i diners públics, com ara ve la subvenció del Dia de l'Orgull, a aquestes festes que són partidistes. Anem a escoltar els que han dit els diferents síndics al voltant d'esta declaració institucional.